Avui és la primera jornada i ja vam jugar el sènior femení, que ja vam deixar entrar al públic, i avui en els partits de base pues, també està entrant ja públic. Hem ficat uns rètols en el seient, conforme deixant dos seients lliures i un d'ocupat, i així d'aquesta manera la gent sap on s'ha de seure. Això és una cosa que podem extrapolar per veure si ho fem fixa i que l'Ajuntament pugui fer fixa en les grades, perquè així d'aquesta manera no tindrem que anar a cada equip que juguen aquí, doncs puguem posar i traient, sinó que quedi fixa. Hem fet llistes, hem enviat als clubs perquè poguessin entrar, ells ens han retornat la llista i ho controlarà aquí a l'entrada. Mantenir la distància, fent entrada i sortida per diferents llocs i bueno, facilitar-li almenys als pares que puguin veure en aquesta primera jornada els seus fills. Crec que hi ha una manca tant de col·laboració com de fer les coses que li toquen i s'han traspassat als clubs, als protocols. No hi ha senyalització. Això requereix un esforç per part de tots. Estem tots molt contents, però sobretot els nens, perquè ja ens havíem fet la idea de que aquest any no es jugaria i bueno, quan ens ho van dir ha sigut tot molt precipitat, però tots molt contents. Sí, és la primera jornada, bueno, molt content perquè els jugadors i jugadores han pogut tornar a jugar a futbol, que és el que més li agrada, veure una altra vegada les grades omplides de gent, és molt, molt satisfactori, sí. Sí, bueno, nosaltres, no sé si l'heu vist, fem un protocol, que tenim una web, un link, que directament ens fa un qüestionari on has de posar el teu nom, DNI, número de telèfon i bueno, el club de procedència i l'horari que entraves al camp. Llavors nosaltres filtràvem això i entrava el públic ja, tenim tot un Excel carregat i poden entrar, sí. Sí, molt bé. Hem pogut entrar dintre del camp a veure'ls i és una satisfacció, sí. Dona una mica d'oxigen, no?, poder entrar als camps després de tant temps. Nosaltres ja com a club ja vam decidir que no deixaríem entrar públic, perquè com a club no podem garantir la seguretat, el protocol d'entrada, no podem garantir i hem mantingut de no deixar entrar públic. Al principio hay que controlar los aforos, aquí solo tenemos una entrada para todo el mundo, tendríamos que controlar nosotros, tener una persona del club para que lo controlara, pues el tema gel, las temperaturas, todo. En principio hemos decidido de hacerlo así y iremos viendo a ver cómo va la cosa, porque al final como es un campo que, como podéis ver, es exterior y se puede ver desde fuera, pues de momento hemos decidido hacerlo así porque al final el partido se puede ver igual. Yo súper contentos. Yo súper contento. Yo voy a hacer todo lo posible para perder o ganar, no importa si perdamos o ganamos. Eso es todo mi discurso.